Mia. Hola. Mia amunt, a la càmera. A la càmera, a la càmera. Va, ara. Espero que em portis el regal. Que el meu ordinador. Que li he demanat. I bon Nadal. I un petó. I un petó. De part de tots. De part de tots. Felicitats. I el Joan també. Adéu. Hola.